El poble de Planes i els prop de 700 habitants que en ell viuen celebren el primer cap de setmana d'octubre les seues festes en honor al seu patró, el Santíssim Crist de Planes. Molts actes en aquestes festes, però nosaltres volem destacar l'entrada de moros i cristians a càrrec de les tres filaes, els moros del Raval, els maseros de l'Almadec i els templaris. Thank you.
estem ja vivint l'entrada de moros i cristians de Planes. Com es viuen moros i cristians així en Planes? Preciós. Sí? És un poble que està molt ambientat. De setmana no veurà ningú. Sí? De veure avui. I avui està ple, el poble està ple, no? Avui preciós, preciós. Ei, molta gent està així. Quantes filades tenim així en Planes? A tope, eh? Quantes filades tenim així en Planes? Quatre. Quatre? Sí. Bueno, estan els moros cristians, els maseros, però sí, els cristians en mandos. En els moros en mandos. En mandos moros. Sí, dos filades. I la seva dona, com està veig en aquestes festes? Li agraden o què? A mi molt, claro. Estan molt bé. Estem així en primera fila per no perdre detall de res, no? Sí. Els seus fills ixen en les entrades? No, no? Claro, ens fixem en tot, mos agrada veure-ho. I és una neta, dos netes meues, sí, i un net. Molt bé, pues que ho disfruten, Com estàs vivint les festes de Planes? Jo bé. Eres de Planes? No, sóc de Planes, sóc d'allà, lo de Malferit. I què fas així en Planes? Jo vinc des de que era joveneta. Vens així? Des de que era joveneta, tots els caps de setmanes vinc. Tens família en Planes? I amics. Amics. I com veus l'entrada de Moros i Cristians? T'agrada o què? Sí, és xulo, és molt de valer també, no? No tenen res a penjar els veïns de Planes a qualsevol poble, no? Què li diuen a vostè? Fernando. Fernando, vostè és veí de Planes? Veí, sí. Veí? Veí. Viu així? Des de fa uns quants anys. I què? Com és el poble de Planes? Molt bonico. De fet, és per gent de València i s'han quedat a viure així. Ja han passat 10 anys, però algo serà. Això està molt bé. I què em pot dir de les festes de moros i cristians que estem veient avui? Que són molt agradables. A més, per part nostra, com són ja filla, el gendre, la neta, el net, tots participen en la festa, no puc estar més content. I vostè, sí, en primera fila, favorem-los a tots, no? No faltava més. Sí, molt bé, moltes gràcies, A vosaltres. Hola, Alfonso. Hola. D'on eres? Soy de Gorga. De Gorga. Gorga està allà al costat, no? Sí. Però m'agraden molt les festes de moros i cristians així, com d'Alcoy i com d'altres puestos. Jo vinc tots els anys així, pues perquè m'agraden molt. T'agraden les festes de Planes? Molt. Sí, els moros i cristians. Molt. És que és el que més m'agrada. M'emociona, aplaudisc, alegria, de tot. És de tot, és de tot. Bueno, pues disfruta d'aquestes festes, eh? Igualment, gràcies.
Tenir una xica ben guapa de Planet, a que sí? Molt bé, sí. Disfrutant de l'entrada de Mòsic Cristian. Molt, disfrutant molt. No tingues vergonya, eh? No, no tinc. Si vius en Planes tot l'any, a que sí? No, jo veig que en Gaianes, però la planera que soc, a festes de Planes vinc. I com són les festes de Planes? Molt bon que és. Sí? Molt, molt. La veritat que sí. T'agrada l'entrada de Mòsic Cristian? La veritat que és un acte que és de veure la gent se'l disfruta molt. Molta gent en festes. Sí, i per a saber-ho, ja que vindre. Dos convidats, este any ja no perquè apleguen tard, però per l'any que ve sí, tots a Planes. Molt bé. Bueno, gràcies. Míriam, festera de Planes, ja acabes de fer l'entrada, què tal ha anat? Molt bé, molt de venida, molt contenta i un any més. Sí, i si és tots els anys o què? Sí, tots els anys. Pues des de que era ben xicotiua, primer feia els ballets, tant dels moros com dels cristians, després ha fet esquadra i este any l'estandarte. Hi ha que fer de tot. De quina fila eres tu? Jo dels maseros. Sempre sou dels maseros, no? Sí. Som molta gent? No, som una fila i és com si fórem tots família. Tots família, que sí. Bueno, al final tot en el poble sou família, sí. No? Però festes, n'hi ha més gent o simplement s'apunta més gent per així o així els mateixos que esteu apuntats a la fila? No, i sí, més mateixos de la fila, però sempre n'hi ha any a any que van apuntar-se més gent i van animant-se. Parlem dels trajes. Jo no sé si teniu un traje especial de la fila o aneu canviant-lo, com és això? No, l'esquadra de dones i l'esquadra d'homes és el traje de la fila i nosaltres, per exemple, cada any anem renovant, anem alquilant-los perquè no siga sempre el mateix. Canviar un poc de color diferent, no? Sí. Ho passeu molt bé, que sí? Molt bé. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Seguim disfrutant de les festes, eh? Gràcies, adeu. Laura i Andrea de la fila Templaris. Ja ho heu dit, ja heu fet el vostre recorregut. Com ha anat? Pues ha anat molt bé. Molt contentes. Sí? Ho hem fet tot, com havíem assajat. Com el diuen a tu? Reyes. Reyes. Parlem d'aquest traje. Este traje és especial, l'heu triat vosaltres. Sí, sí, tot el que portem ho hem fet nosaltres, ho hem triat nosaltres. El maquillatge també s'hem pintat nosaltres. S'ha maquillat vosaltres mateixa? Sí. Molta feina. Ho hem tingut que triar a última hora tot. Tot va corrent. Tot corrent. Però bé. I com és desfilar per així pels carrers de Planes en l'entrada? És molt emocionant perquè, no sé, des de xicoteta venint i ara tindré l'oportunitat de poder, no sé, encarar-se allà a tota la plaça. Està molt bé. Esteu contentes, eh? Sí, moltíssim. I ara què? Després d'haver-hi cita, ara què vos toca? Ara toca... Per la nit... Festa. Festeta. Acabar bé les festes, sí. Molt bé, doncs passeu i acabeu molt bé les festes, d'acord? Vale? Gràcies. Adéu. Thank you.
família sou vosaltres? Pilar Templaris, de Planes, cristians. Cristians. Has eixit una esquadra especial o com així? Sí, hem eixit una esquadra especial i una de dones, dos. El que passa que cada any ens pues, costa més, perquè la crisi, que a voltes són menys gent en les filars. Però anem aguantant, anem aguantant. Quants membres sou en la vostra fila, els Templaris de Planes? 28. 27 o 28. I com viviu la festa? Com viviu la festa, els Templaris de Planes? La festa amb molta alegria, igual que en Muro Cosentain en el Coi. El que passa que, el que estic diguem, cada volta som menys gent i ens costa més, però bueno... La viviu, la disfrutem. Anirem aguantant-ho i espero que vaya prosperant i pugem altra volta quan passa la crisi i torni a pujar de gent. Clar que sí. Bueno, passeu bé festes, eh? Així tenim a una dona que ha fet el cabo de la fila Maseros, no? Com has viscut això? Jo he vist que ens ha fet molta emoció, perquè m'agrada dins un poble. Eres de Planes? Sí. Jo sentim molt bé, perquè tenim la música al costat, però bueno. I com vius tu les entrades de molts cristians de Planes? Pues les visc amb tot el meu cor, jo tinc el que m'agrada. És la festa pel poble, i del poble, per supost. I la teva pila, els Maseros, quantes persones formen part d'ella? Són poca gent, són 15 persones. Molt bé. Jo també disfrutant, quan baixaves tu per així pel carrer i passaves per la gent. Disfrute sempre. Sí. I intenta que la gent disfrute, de veure-nos. Bueno, moltes gràcies i a seguir disfrutant de les festes. Moltes gràcies a vosaltres. Assistim en dos xics, bueno, en dos no, en quasi tots, els membres de l'esquadra especial dels Moros del Raval. Moros del Raval. Esquadra especial? Esquadra especial, de negres. Esquadra especial, mai millor dit, no? De jovens. Sou els jovens de la fila? Esquadra negres de jovens. Quina edat teniu més o menys tots els que avui sí? 22 anys. 22. Tots de Planes? De Planes de la Baronia. Viviu tots en Planes sempre? Sí, correcte. El traje este l'heu triat vosaltres o com? L'han triat vosaltres, el traje. A veure, dime. Sou una edició especial. Una edició especial, no? No rigues, Toni, que sou en sèrio. Explica'm-vos un poc què consistís i per què heu triat vosaltres este traje. Pues... No, perquè el van veure el traje i... És un traje luxós i un traje que... I en els ulls que teniu? Perquè no són els vostres ulls. Els ulls... El vestit este consisteix és un vestit de tigre. De tigre. De tigre mesclat en zebra. I vam elegir els ulls perquè ressaltara un poc la nostra cara. Al ser esquadres negres perquè ressaltara el cel de tigre i... Està molt guapo, està molt guapo. Perquè ressaltara els nostres rasgos, així, de l'esquadra de Planes. Com acaba de dir un membre de la teva fila, un traje que flipes, no? Correcte. I ara seguir disfrutant de la festa? Per supost. Gràcies. Avui és l'últim dia, n'hi ha que acabar-ho en salut i bons aliments. Xicones, vingau, totes les que vulgueu així a Planes, teniu, vale?